Mina y Wigal, y aquí se sobre el estado de la pista compartida a Melconsul Ferri. Anem a veure qué opina la gent que la utilitza. Què opinen de la pista nova? Pues a mi m'agrada perquè allí es pot jugar quan no estàs, quan t'estàs esperant per anar al col·le. Per què creus que hi ha tanta brossa per terra? Perquè quan no és horari escolar, pues la gent ve i com és tan guarra, així com si diguéssim, pues tira botelles en terra. Què creus que podien fer per solucionar-ho? Que només ho puguin utilitzar per la tarda a les 4:30 quan nosaltres sortim i que de 9 a 4:30 només la puguin utilitzar els xiquets de l'escola. Estàs d'acord en les normes que hi ha? Sí. Tractes bé l'estància? Sí, jo sí. Quines inconvenientes creus que té? Pues que hi ha vegades que si xutem molt fort, que ja ha passat. Trenquem la valla de detrás. Què creus que podem fer per a que la gent tracte bé el material i les estàncies? Pues avisar-ho per megafonia, com si diguéssim. Per què creus que tracten malament la pista? Pues no sé, això. Creus que hauríem de posar papeleres? Sí. Què opines de la pista nova? Que m'agrada perquè abans d'entrar a l'escola podem jugar a futbol. Per què creus que hi ha tanta brossa pel terra? Perquè no hi ha papeleres. Què creus que podem fer per solucionar-ho? Que posen papeleres. Estàs d'acord amb les normes que hi ha? Sí. Tractes bé l'estància? Sí. Quins inconvenients creus que té? Que si tirem la brossa per en terra podem contaminar el medi ambient. Què creus que podem fer per a que la gent tracte bé el material i l'estància? Pues que no entri la gent que tira brossa per a terra o que no la tirin. Vale. Què opines de la pista nova? Pues que està molt bé perquè quan tenim que anar al col·le pues anem més tonte i juguem un rato a futbol. Per què creus que hi ha tanta brossa pel terra? Perquè la gent, en més de guardar-se-ho i tirar-ho a una papelera, pues ho tirem a terra. Què creus que podem fer per solucionar-ho? Pues ficar-ho a una papelera i que la gent no ho tiri a terra. Estàs d'acord amb les normes que hi ha? Sí. Tractes bé l'estància? Sí. Quins inconvenients creus que té? Cap. Què creus que podem fer perquè la gent tracte bé el material de l'estància? Pues és que l'únic que passa que la valla està trencada, però és perquè dels xuts se trenca. Per què creus que tracten malament la pista? Jo crec que no la tracten malament. Què opines de la pista nova? A mi la pista nova m'agrada molt perquè és petita i llavors per fer partits petits amb poca gent està molt bé. Per què creus que hi ha tanta brossa pel terra? Perquè no hi ha papeleres a prop, l'única que està és més a lluny i llavors la gent, a part d'anar a la papelera que està lluny, la tira en terra. Què creus que podem fer per a solucionar-ho? Ficar papeleres a prop. Estàs d'acord en les normes que hi ha? Sí. Tractes bé l'estància? Prou. Quins inconvenients creus que té? Que alguns llocs de la pista no està segur i no hi ha parets que tapen les valles i si xutes se pot trencar la valla i per això ja hi ha algunes valles trencades. Què creus que podem fer per a que
la gent tracte bé el material i l'estància. A part de lleure valles fràgils, ficar-ne de robustes. Per què creus que tracten malament la pista? Per divertiment. Quins inconvenients té la pista nova? Per a mi els inconvenients que té és que a vegades en cap de setmana o entre setmana pot entrar persones que potser no tenen cura de la pista i ens deixen molta brossa, al igual que s'han trencat també algunes valles de l'escola i del CRP.